L'objectiu d'avui és parlar sobre què són això dels productes financers tòxics. Participacions preferents al nou escàndol de la banca. Aquest és el títol de la xerrada que va tenir lloc aquest dimarts al vespre a la sala polivalent del pavelló de Vandellòs. En ella es van abordar els abusos bancaris que s'han estat produint durant aquests anys a l'estat espanyol. Així es va parlar sobre els anomenats productes financers tòxics, sobre les problemàtiques relacionades amb les participacions preferents, sobre el deute subordinat i sobre les cèdules hipotecàries, una situació que afecta molta gent. Mireu, a nivell català estem parlant de que hi ha 300.000 famílies afectades. La demarcació de Tarragona, és a dir, Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, és la sisena demarcació de tot l'estat amb més afectats, i amb tot l'estat el còmput total arriba a la xifra del 1 milió de persones afectades només per la comercialització de participacions preferents. La xerrada va anar a càrrec de l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya. Aquesta és una associació sense ànim de lucre que va néixer fa 25 anys a Saragossa i que actualment estan implantats arreu de l'estat. La seva funció és denunciar els abusos financers i defensar els drets dels consumidors. A banda, publiquen trimestralment un diari i publicacions específiques. Nosaltres, com a associació de consumidors, per difondre doncs, tots aquells abusos financers que es fan, per difondre la tasca que fem com a associació, també val a dir que no treballem només, diguem-ne, quan existeix la problemàtica. Portem treballant tot el tema de la informació de les participacions preferents i d'aquests productes financers tòxics des de fa molt temps. Per tant, un dels objectius de la nostra associació és crear consumidors espavilats, crear consumidors que sàpiguen i que s'atenguin a quines són els productes financers que contracten i a tot aquelles problemàtiques relacionades amb el consum que hi poden haver amb la vida quotidiana dels ciutadans. Aquesta xerrada s'havia realitzat anteriorment a l'Hospitalet de l'Infant i aquesta setmana va ser el torn de Vandellòs. Les participacions preferents, estem parlant de deute subordinat, de cèdules hipotecàries.